Bé, a continuació, la Maria Mercè Comte, llicenciada en Belles Arts i membre del Jardí Jardins i Jardiners, junt amb el senyor Jordi Txueca, a qui volem que pugi, que és el responsable de Terrassa de l'àrea, que et diràs exactament el nom, però realment és, a la llarga és el responsable també d'aquest jardí, de tots els jardins de Terrassa, doncs ens parlaran del de Jardí de la Masia Freixa, l'art dels jardins a la Terrassa Industrial, el que ha donat lloc en aquest treball que el senyor Vives abans els hi ha dit i que després repartirem al sortir i que us demanarem que ens ompliu una butlleta al mateix temps. A dintre del llibre aquest que us entregarem i com obsequi també de Terrassa, us haig de dir que hi ha un fulletó d'un monument extraordinari que és l'edifici que hi ha dintre de la masia de Can Jordi, on hi ha la seu de turisme de Terrassa, però que a més és un edifici modernista que ja per ell mateix també té un valor incalculable. Per tant, doncs és un obsequi més que ens ha fet Terrassa, i aquí trobareu també les adreces de la casa. Bé, bona tarda. Jo parlaré 5 minuts i deixaré la Mercè, que és l'experta, que és la que ha fet el treball. Em va convidar una mica que expliqués per què havíem fet això, no? Jo també volia explicar-vos que no és una cosa extraordinària que l'Ajuntament de Terrassa preservi els jardins amb la seva poca capacitat econòmica, també s'ha de dir, és un ajuntament relativament pobre. Però aquest ja és el 5è llibre que es fa en els últims 20 anys sobre jardins i arbres a la ciutat. Per tant, alguna cosa hi deu haver, un interès hi deu haver amb la seva divulgació. Alguns més senzills, alguns més millors, però s'ha intentat fer sempre aquesta divulgació. S'ha de fer menció especial a les tres persones que han fet el llibre. És el grup de jardiners i jardiners, és l'IEC, és l'ICEA, però al fons hi ha la Teresa, la Mercè i la Montse, que són les que han portat el treball endavant. Això va ser un encàrrec per la perseverança de la persona que està al meu costat, que és la Mercè, d'aquest jardí que té més de 100 anys, de que no es perdés en la memòria dels terrassencs. Terrassa, ja ho sabeu, no és una ciutat dormitori com a tal, perquè té més de 2.000 anys d'història, però sí que és cert que ha crescut desmesuradament. I, per tant, ha engullit molts dels jardins que hi havia a principis del segle XX i els hem perdut, per desgràcia, la gran majoria, i en preservem molt pocs. La Mercè, que està preocupada amb aquest tema, planteja a l'alcaldia de l'Ajuntament la possibilitat de fer un treball de recerca històrica. Avui us presento un llibre, un treball, però no és només un llibre, és un vídeo fet amb una cura exquisita. No sé si és la mateixa empresa que ha fet el que veureu més tard de Pinya i Rosa, però és un treball de... Només el nom de l'empresa que diu Recordar, crec, ja diu molt, no? El record en anglès, que vol dir gravar, i el Recordar, que entenem tots, no? Però també és una proposta de catalogació d'aquest jardí. Inauditament portem ja dos plans d'ordenació, per sort tots els grups que han sortit, els 7 que han sortit de l'Ajuntament, que encara estan barallant per governar, tots han dit que faran el nou pla d'ordenació urbana, i per tant tenim l'esperança que el nou pla puguem empènyer encara més en aquesta lluita que tenim tots els que estem aquí en que els jardins siguin preservats, els jardins i els arbres de les nostres ciutats. Per tant, ells han fet una proposta de catalogació de declarar el jardí com a bé d'interès cultural quan la masia, la casa que us deia ara el senyor Quim, ja és catalogada com a bé d'interès cultural per la Generalitat de Catalunya. També us volia dir que junt amb això, a més hi ha un tip divulgatiu també, és a dir, és un treball molt més global, no és només presentar un llibre que us l'emportareu a casa i ho podeu llegir, que té una recerca històrica important, sinó que hi ha alguna cosa més al darrere. És un treball a nivell global que penso que ens permetrà al llarg ja, podem dir, dels segles, preservar. I molt especialment amb la nova tecnologia sobre la memòria oral, que trobo que és una idea genial, de les autores, perquè ningú els hi va demanar, no les van demanar que fessin un treball d'investigació, i elles van fer aquesta proposta que és sumament interessant. M'he fet una mica de punts, eh? Està molt bé, no?, que preservem, en aquests moments en què sembla que ens volen ofegar, no?, a nivell cultural, i que ens costa cada vegada més, sembla que ens hagin d'estar reivindicant, després de 40 anys de democràcia, tornar a reivindicar la nostra cultura, el nostre... Bé, doncs és un eslògan més que tenim també, no?, preservar aquests jardins també des d'un punt de vista de que no els podem perdre, i per tant també és una mica més d'aquest país que volem construir entre tots. I no estic fent propaganda de la última campanya de la Generalitat. I acabo, per marxar ja, perquè no vull parlar més, convidant-vos el dimecres que ve, no demà, sinó el proper, a Terrassa a les 7 de la tarda, davant de la seu central de la biblioteca, la BCT, la Biblioteca Central,
presentem art llibre, A-R-L-I-B-R-E. Si comenceu, podeu llegir arbre o llibre. Hem fet la similitud de les dues expressions perquè després de les ventades, i no és tampoc un mèrit municipal, és el mèrit d'un grup que es diu Àgora Terrassa, que pretén debatre sobre el futur de la ciutat, una de les persones va proposar, perquè no ho havia vist una idea, no és una idea que l'hagin inventat nosaltres, perquè no aprofitàvem els troncs dels arbres per posar-hi llibres dins. I els arbres surten de la, del moment que els seguim fent els llibres, els seguim fent en paper i, per tant, de la pròpia fusta. I, per tant, aquesta simbiosi, aquesta liaison que diuen els francesos entre els arbres i els llibres. No? Doncs el que hem fet és ajuntar aquests arbres amb una pseudoescultura que té 8 forats, dels quals, perdó, 9 forats per grup, que hi haurà, estarà ple de llibres, que tu podràs anar a fer això que els americans diuen book cruising, que és que intercanviar llibres per la ciutat. Hi haurà 4, de moment, equips grossos amb 4 biblioteques i 2, al Parc de Sant Jordi n'hi haurà un, al Jardí de la Masia Freixa, l'altre estarà amb un vapor de la ciutat modernista, i els altres a la resta de biblioteques. Com us dic, no és una idea innovadora, això ho va fer una proposta a Berlín fa 5 anys, ens va semblar bo entomar-la i la presentem dimecres que ve. Pensava que avui s'havia d'explicar, perquè en un lloc on parlem de jardins i jardiners, allò d'ajuntar llibres i arbres també estava bé fer-ho. Us deixo amb la companya Mercè i que ho diu de la conferència. Bé, primer de tot voldria passar les imatges mentre jo aniré narrant el que vull explicar. Bé, bona tarda a tothom i benvinguts. És per mi un honor i una gran satisfacció poder presentar ara i aquí el grup de Jardins i Jardiners i en nom també de les meves companyes coautores, la Montse Rivero i la Teresa Garcerán, amb l'objecte de la presentació d'aquesta primera publicació nostra del Jardí de la Masia Freixa, l'art dels jardins a la terrassa industrial. Una publicació on hem pogut plasmar els objectius que es plantejaran com a jardins i jardiners i que gràcies a la confiança que ens ha depositat com a autores i a la nostra institució l'Ajuntament de Terrassa. És trobant-nos avui de nou en aquesta sala i com a homenatge no voldria oblidar de recordar Prat de la Riba, precisament ara fa 100 anys quan des de la Constitució de la Mancomunitat i els seus esforços ingents per modernitzar el país i les institucions les dotades estructures que identificaren una forma de fer i de ser per un futur del país. D'aquestes estructures voldria destacar-ne una pel cas que ens ocupa, la creació de l'Escola Superior de Bells Oficis, on s'uniren per la seva digna recuperació l'art i l'ofici, i en ells l'inici dels estudis de l'art del jardí, fruit del qual es formaren els futurs directors i dissenyadors de jardins i que, tot i això, i sumant tècnica i tradició, ara ens és l'objecte d'estudi. Per tant, podem pensar que per les tasques que realitzem com a grup i també ara amb aquest llibre estem contribuint a l'inici de la recuperació definitiva de la història dels jardins a casa nostra, que ja s'havia iniciat fa 100 anys i des d'aquesta mateixa casa. És per tot això que aquesta publicació que ara us presentem ens és molt significada, ja que conforma el que pensem que és estar en el primer estadi en l'estudi dels jardins com a disciplina de recerca històrica a casa nostra. A la introducció del llibre hi trobareu que hem definit que una ciutat que valora els seus jardins és una ciutat que demostra ser amiga de la natura i de les arts. I és així que pensem ha de ser. Terrassa, de nou, ha tingut un paper primigeni en aquest estudi del Jardí de la Masia Freixa, impulsant l'elaboració d'aquest llibre. Com veureu mostrat en l'estudi, ja jugà el 1915 un paper important en la nova concepció del jardí com a obra d'art. Sense formar part de la primera fornada de jardiners especialistes, el seu autor, l'artista i crític de Rafael Benet, va veure de les fonts d'on posteriorment s'estructuraria el pla d'estudis de l'Escola Superior de Bells Oficis que abans he esmentat. Hem pogut mostrar que les fonts provenien directament també de les campanyes iniciades des de la pàgina artística de la Veu de Catalunya, propagada per Joaquim Folch i Torres, inicialment també pel seu impulsor Eugeni d'Ors. I en paral·lel, el gran introductor de la jardineria adequada al nostre clima i paisatge, llatinitzant-lo en l'ordenació de la muntanya de Montjuïc per Forestier, que s'estava executant al mateix temps que el projecte del Jardí de la Masia Freixa. Recordem que al costat de Forestier hi col·laborava Rubió i Tudorí, que pensem, per la proximitat i amistat també amb Rafael Benet, podria haver estat una de les fonts de coneixement per a l'elaboració del projecte, així com també la relació professional i d'amistat
amb el mateix Artur Rigol, ja abans d'iniciar els seus estudis de jardineria, tot treballant a la Casa del Trofeu, d'on hem conegut provenia les espècies plantades també al jardí. O per què no també amb l'amistat amb Joan Mirambell, l'altre futur director de jardins, que també ens ocupa. Amb tot això, vull mostrar la quantitat d'aspectes transversals que ens donen coneixement del món jardiner i del què i el qui dels que ara són el nostre material d'estudi. Aquest projecte en particular del jardí té una singularitat que l'ha fet especial des del primer moment en què vàrem abordar aquest estudi. Potser no és perquè fos un gran i festuós jardí, però fou realitzat per un artista, fet que en si ja crida l'atenció. Aquest projecte també transcendia categoria d'art en el moment en què presentà com a obra d'art a les Galeries Laietanes de Barcelona el 1916, creant ressò la premsa del moment i donar peu també a altres projectes i iniciatives de replantejament urbanístic a l'entorn de la jardineria de la mateixa ciutat de Terrassa, com hem conegut amb alguna plaça pública del 1917 i el projecte de Ciutat Jardí impulsat pel mateix Manet des de 1915 i des del Gremi d'Artistes de Terrassa. Volem esmentar que el llibre que presentem també té com a rerefons la voluntat de fer evident la manca de valoració dels jardins com a obra d'art. Hem constatat l'escassa i dispersa documentació existent, una tasca de recuperació de la memòria col·lectiva que a través dels fons particulars i arxius pretenem donar cos. Per Terrassa, en concret, ens ha servit assaig. Hem intentat i crec que aconseguit posar la llum i en un mapa el poc que queda als jardins de la ciutat industrial, però hem contribuït a posar també el que hi va haver i que ha desaparegut i que amb l'esforç de recerca hem donat a conèixer aportant dades més que interessants i que trobareu en el llibre. Podem dir que hem posat en la seva justa posició un jardí, el de la Masia Freixa primerament, dins del catàleg de patrimoni de la ciutat. I puc dir que és un orgull que l'esforç posat en aquest projecte de la recuperació de memòria dels jardins de la ciutat hagi estat la base de l'informe d'adequació per ser catalogat com a BESIL, el primer jardí considerat patrimoni de Terrassa. Ja en la segona part del llibre, l'estudi no s'ha centrat únicament en el jardí de la Masia Freixa, sinó que era necessari complementar-hi la seva contextualització. Per tant, hem hagut de conèixer com eren els jardins del segle XIX i comprendre també des de l'inici del XX. Aquest estudi no està ni molt menys conclòs. Creiem que és una tasca tot just iniciada que creiem necessita d'anys per ser completa. Per tant, volem incidir en que aquest document ens és un punt de partida, una primera recerca a l'estudi d'un veritable patrimoni jardiner de Terrassa. Hem constatat amb aquest estudi que és a través dels jardins que també es pot explicar la història dels jocs. Una història on es sumen valors històrics, artístics, culturals, botànics i socials, que no podem desvincular de la història i pujança de la ciutat i que creiem que s'han de transmetre. Terrassa no és una ciutat de grans jardins, però sí que hem volgut mostrar en aquest llibre una sèrie dels més significatius que hem pogut estudiar gràcies a la salvaguarda tan necessària d'arxius i fons. Una sèrie de jardins que veureu categoritzats segons el paper que ocupen, ja siguin privats, de societat, de les indústries i de les institucions educatives i culturals. Aquí teniu, doncs, aquests jardins, ara de paper. Uns jardins que, tot i mostrats, com hem dit, encara ens poden aportar molta història i coneixement nous, ja que tot just acabat el llibre i amb els següents estudis ja s'han desvetllat noves línies d'investigació, com creiem que són els jardins de les indústries, que esperem ens puguin donar aportacions importants i puguem sumar també la història dels nostres jardins i jardiners. Finalment, només em queda per agrair un cop més a les institucions que han esperonat aquesta tasca. L'IEC, l'EICEA, l'Ajuntament de Terrassa i el seu Servei de Gestió de l'Espai Públic. A les meves companyes i coautores, la Montse Ribeiro i la Teresa Garceran, per la feina també de recerca i transmissió d'experiència en l'elaboració d'aquesta publicació. I a grup de jardins i jardiners, per tot el seu suport i col·laboració en tot i per tot. Tampoc vull oblidar d'agrair els documents inèdits facilitats per la Fundació Rafael Benet pel disseny del jardí que hem trobat en els seus fons i els arxius dipositats i els dipositaris dels fons consultats. Per acabar, aprofito per fer una crida a tots, especialistes i tothom que vulgui i tingui informació, a participar en aquest apassionant món de l'estudi i la recerca del nostre ric, però ja no tan desconegut patrimoni jardiner, ja que sigui aquest llibre el primer d'esvetllar més jardins i jardiners. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem disfruteu i passegeu per aquest llibre i ens feu arribar les vostres impressions i noves dades si en tinguéssiu. Seran molt benvingudes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria Mercè.